Es pot obligar Peter Lim a vendre València? Aquesta ha estat la teoria darrere de moltes de les intencions del medi ambient, però com fer-ho segueix sent un misteri. Com fer que Peter Lim vengui València? Un misteri que van tenir els que van dir que ho explicarien després, però pel pas del temps no hi ha manera de saber la fórmula. Quan van començar a sorgir aquestes teories de la conspiració, alguns de nosaltres, i per això, han estat insultats i assenyalats com és habitual darrerament per aquestes parts, vam dir que només hi havia dues maneres, i que fins aleshores, i ara el mateix, havien tingut no ha passat. Una d'elles va ser que Maritun no va complir amb els seus proveïdors i empleats, cosa que no ha passat o està passant. El fet de fer notícia que la mà d'obra recull en pagarés, quan és una cosa que passa des del segle passat, és evident que no té futur, tot i que s'esforça, però amb poc èxit. L'altra manera era que un jutge condemnés alguna il·legalitat en la gestió de l'empresa de Peter Lim. Ja s'ha jutjat en tots els sentits, demanant les mesures cautelars que van ser i seran, però cap magistrat va considerar delictiu res fet pel màxim accionista i la seva gent. Fins i tot va fer circular reaccions que dubtaven de la justícia, cosa que sol passar quan no estan d'acord amb tu i que suposa un perill per preservar l'estat de dret. La conclusió, que és el gran problema, és que no hi ha manera d'obligar a Lim a vendre, i ja hem vist que ja s'ha provat tot, fent un soroll eixordador en algunes ocasions, que va donar un córrer, però molt, molt. En resum, ja que tots els llums són insuficients per arribar a la meta. Encara no tenim oposició i, el pitjor de tot, encara no entenem que s'hagi de posar d'acord amb l'enemic, perquè és evident que no el pots vèncer. Ja hi fan valencianista segons la teva opinió, és bo per a València, o no, deixa el teu comentari a continuació, perquè la teva opinió és molt important per a València. Subscriu-te al canal perquè en qualsevol moment t'actualitzaré amb més notícies d'aquesta informació.